Bon dia, nins i nines! Avui anem a fer una cançó molt divertida. Voleu saber quina és? Vos donaré una pista. Aviam. Uau! Què són això? Sí, casetes! Aquesta cançó tracta d'aquestes casetes. Anem a veure-ho. Hola de nou! Molt bé, anem amb aquesta cançó de les cases? Sí, anem a per ella. Aquí tenim les cases. Quantes cases hi ha? Sí! 3. 1, 2 i 3. De quin color són aquestes cases? Aquesta casa és la gran. I és de color taronja. Molt bé. Aquesta casa és... Sí, la mitjana. I de quin color és? Color vermell. I aquesta? Aquesta és la petita. I de quin color és? Una pista. 4 lletres. De color blau. Molt bé. Anem a començar amb aquesta cançó. Aquesta cançó primer vos la cantaré un pic i després les anem a fer segons les mides. Gran, mitjà i petit. Sí? Anem a començar. Primer ens preparam ulls de mussol, orelles d'elefant i boca de peix petit. Molt bé. Anem a començar? Preparats? Sí. Recordeu la cantant primer un cop. I després anem a fer les mides. 1, 2, 3. Jo tenc una caseta que és així i així. Que té una porteta que és així i així. I quan jo vull entrar, jo faig així, així. Jo tenc una caseta que és així i així. Ara sí, anem a la casa gran. Molt bé, aquesta casa gran és una casa de gegants. Els gegants són molt grans. Va, anem a per ella. Jo tenc una caseta que és així i així. Que té una portata que és així i així. Quan jo vull entrar, jo faig així, així. Jo tenc una caseta que és així i així. Molt bé. Ara una casa mitjana. Jo tenc una caseta que és així i així. Que té una porteta que és així i així. I quan jo vull entrar, jo faig així, així. Jo tenc una caseta que és així i així. Ara, una caseta petita, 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 petita. Una caseta tan petita com una formiga. Sí? Jo tenc una caseta que és així i així. Que té una porteta que és així i així. I quan jo vull entrar, jo faig així, així. Jo tenc una caseta que és així i així. Molt bé, molt bé. I nosaltres, que tenim una casa gran com la d'un gegant. Una caseta mitjana. O una caseta petita com la de les formigues. Sí, molt bé. Una caseta mitjana. Jo tenc una caseta que és així i així. Que té una porteta que és així i així. I quan jo vull entrar, jo faig així, així. Jo tenc una caseta que és així i així. Espero que vos hagi agradat. Mua!